ha estat el senyor Carles Puigdemont i Casamajor. Així doncs, atès que he pogut constatar que és qui més suports pot assolir, proposaré a la cambra el diputat senyor Carles Puigdemont i Casamajor com a candidat a la presidència de la Generalitat, que sóc conscient de la situació personal i judicial del senyor Puigdemont. Sóc conscient de l'advertiment que pesa sobre d'ell. Tanmateix, sóc també conscient de la seva absoluta legitimitat per a ser candidat. El meu deure, com a president del Parlament de Catalunya, és fer tot el que està en les meves mans per assegurar que tots els diputats...